L'Ateneu Centre Municipal d'Estudis Musicals de Banyoles ha presentat aquest dijous al migdia el malagueny Rafael Aguirre com a artista resident de l'equipament per aquest 2019. En 34 anys es tracta del guitarrista espanyol més sol·licitat a nivell internacional, tal com posen de manifest els 13 primers premis d'abast mundial que ha guanyat i els 34 països on ha actuat. Serà la novena residència de l'Ateneu, una figura que pretén propiciar un acostament diferent entre el públic i l'artista i que és un repte per Rafael Aguirre. Entonces me parece muy interesante el hecho de poder echar un poco raíces musicales en un sitio, tocar, luego ir a otros países y demás, volver de nuevo aquí y ir sacando conclusiones. Sobre todo me interesa mucho lo que voy a sentir en los últimos conciertos, ¿no? ¿Qué conclusiones? Porque si bien llevo muchos años tocando y dando giras por el mundo, esto no lo he hecho nunca. Penseu que se l'estan rifant algunes de les millors orquestes i sales del món. O sigui, un senyor que ha tocat, toca habitualment al Carnegie Hall, a la Tonhalle de Zurich o la de Düsseldorf, a Viena, a Berlín, doncs que faci aquesta escapada, aquest poble d'Astèrix que és Banyoles, no? Una mica, doncs que vingui aquí a l'Auditori de l'Ateneu, sempre és una alegria i un petit luxe, no? En aquesta ocasió Banyoles tindrà l'oportunitat d'apreciar el talent d'aquest artista en tres actuacions en format duet, solo i amb orquestra, el primer dels quals aquest mateix dissabte. Aguirre es presentarà junt a la violoncel·lista suïssa Nadege Rochat. Aquest duo es va formar l'any 2012 fent el seu concert de presentació al Carnegie Hall de Nova York. Des de llavors han actuat en grans escenaris com el Museu d'Orsay a París, King's Place de Londres, el Festival d'Escona, Konzerthaus de Viena o el Gasteig de Munic, entre d'altres. A Banyoles hi interpretaran les obres del seu àlbum La vida breve, que inclou música espanyola, catalana, francesa i llatinoamericana. En el segon concert de la seva residència, Aguirre actuarà en solitari amb algunes sorpreses l'11 de maig, mentre que en el tercer recital interpretarà El concierto de Aranjuez. Ho farà acompanyat de la Giroquestra, que executarà la 7a Sinfonia de Beethoven el 10 de novembre. Al costat dels tres concerts s'han programat tres activitats paral·leles concebudes per arribar al gran públic i als estudiants de l'Escola Municipal de Música de Banyoles. Les entrades per als concerts es poden comprar a través del web de Cultura de Banyoles i a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament.